Massa molt ventosa, el vent es canalitza i arriba en aquest indret i posteriorment, habitualment, arriba a una segona barrera i, per tant, normalment, amb vent de tramuntana mestral, tota l'illa de Mallorca, exceptuant el llevant, sol estar protegida d'aquest vent. És molt una curiositat. Vent fort i doles pitiuses, com dèiem, també al nord de Menorca. I temporal marítim. I temporal marítim. Temporal marítim amb aquestes onades que arribaran als 2 metres, sobretot al nord d'Eivissa. En el cas de Mallorca observam aquesta banda... Violeta intens. Això correspon a onades de fins a 4 metres. Per el vent, per la situació marítima de les Illes Balears. Si anem a veure ara... Quina fotografia. Quina fotografia, precisament, al nord de Menorca, de 3-4 metres i fins i tot primer banyista. Sí, sí. Molt valenta. S'hi han ficat, no només estan a la platja, sinó que s'hi han ficat a dins l'aigua, que continua freda, en torn dels 16 graus, i aquesta mà plàcida que hi havia ahir. Ja molt bé, anem a veure més fotografies. Més fotografies, aquesta de la Serra de Tramuntana, d'Escornadors, mirant cap al punt de reserva. Preciosa imatge del Salt d'Espó. Exactament. Anem a veure quina és la situació. Veurem com han canviat respecte a la majoria de fotografies que teníem. A Eivissa i Formentera és l'excepció, amb aquest cel completament... Marc, aquesta previsió del temps. Tornem demà, a veure si la cosa canvia, però no s'esperen. Un pot d'aigua anirà bé. Moment, un pot d'aigua. Moltíssimes gràcies. Són exactament la 1:22 del migdia. Anem a conèixer ara una història d'un home que viu a Ferreries, nom Miquel Benejam. És un ramader que ha viscut una autèntica odissea per intentar salvar la vida d'una vaca. L'animal va caure per un barranc de fins a 80 metres de profunditat. Aquest home no ha aturat fins que no ha aconseguit rescatar-la. No és res impossible. Són la 1:24 del migdia. Encetam ja la plana esportiva. Parlem d'esports amb Mercè Valero i un cap de setmana més, una setmana més, s'han de començar a parlar de coses que no són estrictament esportives, sinó de conflictes que hi ha hagut dins dels despatxos del Mallorca. És un poc surrealista, totes aquestes sí. Crítiques, amenaces que s'estan produint. Voldríem començar la secció d'esports amb esport estrictament, però si saps una mica la història, no? Que ve molt enrere. En classe demana, diu que el van estafar en Serra Ferrer i en Jaume Cladera, el president del Reial Mallorca, i Uts Klassen, que ara mateix és el segon màxim accionista del Mallorca, ha dit que presentaria una querella criminal. Aquí veiem, aquest és Uts Klassen. Feia dies que deia que presentaria aquesta querella criminal, no ho feia, estava mirant de pactar amb Jaume Cladera, amb Serra Ferrer. Doncs gairebé a l'hora que deia això, Uts Klassen presentava la querella. Ahir mateix ens ho explicava a l'aeroport de Palma. Ell partia cap a Alemanya i ens va dir això. Les declaracions de Cladera han propiciat aquest... Sí, sí. No. Ell deia que no volia arribar en aquesta situació, demanava que se'l compensàs per aquella estafa que diu ell de novembre del 2010, que se li van vendre unes accions més cares del que realment eren, i demanava una compensació, demanava 600.000 euros o un 28% de les accions. Això és el que demanava per no presentar la querella criminal. I no s'ha arribat a un acord. No, Cladera deia dissabte mateix, quan encara no sabia que s'havia presentat la querella, deia que demanàs, ja ho veuràs. El que passa, Mercè, és que per A o per B sempre hi ha problemes als despatxos del Mallorca. Sempre n'hi ha, sempre n'hi ha. Si no és una cosa, és l'altra, en sortim d'una i parlàvem una setmana d'esport i tornàvem una altra vegada. I tornàvem a caure, ja 2 anys això i sembla que encara va per llarg. Però bueno, el que és important realment l'esport i que el Mallorca va aconseguir repinyar un puntet. Doncs sí, a més el va marcar el protagonista de la setmana passada, Emilio Onsue, que va fer una entrevista aquí a IB3 Televisió. Va dir que bé, que ell demanava més titularitat. Va criticar una miqueta Caparrós, va criticar per donar aquest puntet en el Mallorca, que ara està a 5 del descens, a 6 d'Europa, falta del partit que s'ha de jugar avui vespre, i la setmana que ve, diumenge que ve, jugant a Mestalla contra el València. Una mica complicat. On no hi ha ni gens ni mica d'emociós al capdavant de la Lliga, perquè el Madrid va llançat. Sí, com sempre. Ahir va guanyar per 5-0 per golar. I Nadal pot començar un cicle... Millor. Millor i més positiu. I qui també ha encetat una setmana important dins la seva carrera esportiva és el nostre entrevistat d'avui, David Bustos, perquè s'enfronta al Mundial d'Atletisme. Sí, serà aquest cap de setmana que ve. Ara parlarem amb ell, veurem com està preparat. Ara ve just de guanyar la medalla de plata als campionats d'Espanya, que no està gens malament. Veiem una petita presentació d'en David i després parlem amb ell. Perfecte, anem a veure.
Moltíssimes gràcies, Mercè. Continuem aquí a La Mirada. Són la 1:36 del migdia i comencem ja la part del nostre reportatge, la part dels protagonistes de les Illes Balears. El nostre primer protagonista d'avui és Ian Wilder. Ell té 18 anys. La fotografia i la imatge ocupen gran part de la seva vida. Una afició que li va començar des de ben petitó, quan cada dia veia el seu pare amb la càmera de fotos, amb els llibres a casa seva. Ja des de petit ell es va comprar una càmera fotogràfica per captar totes aquelles imatges que veia. I va bé, aquesta afició s'ha convertit ja en una professió des del moment en què li van fer el seu primer encàrrec. Va ser al poble de Deià, a Mallorca. Allà havia de fotografiar, de captar les imatges, la vida del poble i de la seva vida. I el nostre següent protagonista fa feina a un laboratori de criminalística documental. Què és això? La feina de José Benzal consisteix en analitzar, en estudiar l'autenticitat de les obres d'art i de les firmes de documents i manuscrits que arriben al seu laboratori. Ara veurem com treballa i també, a continuació, coneixerem quins són els camins més antics del municipi de Calvià. I per acabar el programa d'avui anem fins a Lloseta a conèixer na Maria Monà, o com és més coneguda, na Maria Cimentera. Ella té dues passions, una és viatjar i l'altra és agafar el seu cotxe i fer voltes per dins el poble. Des de ben joveneta va començar a fer una jodriola, ella tenia clar que volia anar fora a fer feina i ja ho va aconseguir. Se'n va anar a Suïssa a fer feina durant 3 anys. I a partir d'aquí ha conegut mig món. Ara la veureu amb ella posant punt i final a la mirada d'avui de matí, però recordeu que avui cada vespre, poc abans de les 7, comença una altra edició de La Mirada amb Virgínia Quegles. Coneixerem amb més històries, amb més protagonistes de les nostres illes. Que passeu un molt bon dia. Fins demà.